fa que un mes i molt poc, 5 setmanes més o menys, que va tenir lloc la exitosa manifestació del 19 de setembre, que va ser central a l'hora d'aturar, com a mínim de moment, l'ampliació de l'aeroport del Prat. Moltes de les persones que van participar en l'organització d'aquella manifestació, i aquí n'hi ha de presents que van treballar-hi molt més que jo, ens vam quedar amb una certa sensació de moment històric, no per triomfalisme, sinó que realment s'havia anat més enllà de l'habitual, s'havia aconseguit assolir un quòrum social molt potent que feia temps que no s'aconseguia amb una lluita estrictament social ecologista, i llavors va sorgir dins de Zeroport i d'espais afins una mica la pregunta de vale, i ara què? Què fem ara? I llavors, des de la contracimera hem volgut, d'alguna manera, posar a disposició aquest espai per continuar pensant això mateix, ja no només entre nosaltres, dins l'assemblea i tal, sinó obrint-la a d'altres persones que majoritàriament entenem que seran afins, o pot ser no tant, però igualment és interessant i enriquidor. Llavors, malauradament, el company de Zeroport, que havia de portar una mica la veu de Zeroport, no pot estar aquí mateix. Sí que tenim la Maria García d'Ecologistes, que també participa a Zeroport, però que venia com a Ecologistes en Acció, que no faré una descripció, crec que moltes coneixeu la Maria, lluitadora incansable, referent, etc. I jo, que havia de quedar-me en un paper més de moderació, intentaré, ni que sigui, apuntar 4 pinzellades més des de l'àmbit Zeroport, però sobretot el més important, crec que per a totes, és escoltar-vos a vosaltres i intercanviar. És a dir, que nosaltres farem intervencions, per la meva part, com a mínim, molt breus, i crec que és molt més interessant obrir un diàleg i intentar veure com resulta tot plegat. Llavors, tenim una mica més d'una hora i comencem amb la intervenció de la Maria. Sí que havíem preparat unes poques preguntes genèriques per obrir una mica el diàleg, i llavors, si no recordo malament, perquè no he tingut ni temps de mirar-me-les, però si no recordo malament, la primera era una mica evident, que era fins a quin punt el 19 de setembre va ser una victòria, i sobretot, i aquí crec que ja comencem a parlar d'estratègia i de pensament col·lectiu, és com podem optimitzar el capital simbòlic i polític que es deriva d'aquella victòria, que en realitat ja estem afirmant que és en un cert grau una victòria. Maria, sisplau. Jo intento fer com una introducció de la lluita aquesta de l'ampliació de l'aeroport en el moment actual. O sigui, de fer una mica d'anàlisi. Estem en el marc d'una crisi que no només és de la Covid, o sigui, la Covid accelera una crisi climàtica, ecològica, social, de refugiats, de violències. És un sistema en crisi que des de fa 40 anys, no ho dic jo, ho diu el Premi Nobel d'Economia, que no és un comunista, o sigui, l'Stiglitz ja parla que són 40 anys de fracàs de capitalisme. O sigui, el capitalisme ha avançat, s'ha expandit, s'està concentrat el seu poder i és simplement un sistema de poder, o sigui, que té una expressió econòmica, però que simplement s'està expandint perquè és un sistema de poder, que no té un contrapès com podia tenir en l'època de la Guerra Freda, que aquí podríem parlar d'altres fascismes o estalinismes, altres problemes, però sí que hi havia un contrapoder i un sistema que està en fracàs absolut, que no dona resposta a cap dels reptes i que és el culpable de tots els problemes que tenim com a humanitat, que ara mateix estem en una situació d'autoextermini, amb un col·lapse climàtic. L'únic que té és que és un sistema que al no tenir contrapoder i al tenir el poder polític i mediàtic i també especialment aquest poder financer que
enganxa via el deute dels països, via el deute de les empreses, via el deute de les persones. Estem en un sistema sobreescalfat a nivell financer, o sigui, possiblement entrarem en un bucle de crash financers. O sigui, és un monstre en el que estem, però hem de situar-nos que aquesta és la realitat. I el que passa és que en aquestes crisis què fa el capitalisme? Una fugida cap endavant, i és el que hem vist abans. ERTOs que han servit fraudulents per continuar comprant hotels, o sigui, ells captant fons públics per rescats a les grans empreses. Llavors, quin és el seu poder? Que crea un relat, crea i capta subjectivitats. I aquest relat ho hem vist amb la lluita de l'aeroport. O sigui, el relat que ens han vingut a dir és que aquesta ampliació era necessària, que és necessari per Catalunya, per la població, per la riquesa, que si no ens quedem darrere. O sigui, han creat tot un relat i hem vist com des del poder polític, AENA, al poder polític i mediàtic, han creat aquest relat amagant els impactes d'aquest model de turistificació que venim patint i que tothom que paga el lloguer a final de mes ho sap, tothom sap com estava abans de la Covid, han creat aquest relat per crear, és una tàctica molt hàbil, sempre fan això, creant informes que estan pagats per la pròpia AENA amb dades d'un estudi econòmic que no tenia cap sostén perquè era en referència a l'any 2018, amb un escenari d'èxit que s'arribarien a 72 milions de passatgers i la ciutat aeroportuària en un munt d'hotels i casinos funcionant. O sigui, era un estudi de part totalment sense cap sostén, però és el que fan els lobbies, creant un informe i amb això tot el poder que tenen mediàtic i dels governs, i amagant també creant falses controvèrsies, debats parcials com el Ricarda sí, Ricarda no, per focalitzar l'atenció quan el problema... Llavors, com s'ha aconseguit l'aliança entre diferents moviments socials transversal que ha trencat aquest fals relat, posant tots els impactes de nou sobre la taula, la precarització, l'expulsió habitacional, el clima, la destrucció del teixit econòmic, els grans capitals especulatius, que aquest projecte no beneficiava als catalans i a les catalanes, que beneficiava als interessos dels grans capitals que operen a AENA, amb un esforç titànic des de diferents veus, des de Unió de Pagesos, als veïns, i que ha superat fins i tot no només el Prat i Barcelona. A la manifestació del 19 va venir gent de tot el país. Es va veure com aquesta lluita, en un moment on a més està posat en el debat, o sigui, també s'ha de veure que hem d'aprofitar finestres d'oportunitat, o sigui, temes que són com banderes per al govern que simplifiquen, perquè per la porta de darrere continuen amb el Hermitage i mil altres històries. Jo crec que són aquestes les lliçons que podem aprendre, d'articular lluites transversals, aprofitar el moment d'oportunitat, generar mobilització social, tenir un bon equip que pugui estar atenent el moment, perquè això és el problema, en el poc temps, les precaritzacions de les vides que tenim, són poca gent, però quan ens juntem són poderosos. Llavors, jo crec que aquí ha estat una de les grans lluites, jo crec que és l'única que he viscut que he guanyat, per així dir-ho, que hem guanyat. I jo crec que aquest és el camí que hem d'apuntalar. On hem tocat tots els temes. Jo crec que la manifestació havia 3 blocs, que era el tema social, laboral, ecologista, territori. La lluita climàtica ja no és una lluita territorial, és planetària. Llavors, i és un tema molt important que només es guanyen les lluites en la confrontació amb el poder. O sigui, perquè sempre el poder el que intenta és generar espais de participació, consens. O sigui, hem de visibilitzar el conflicte. I a més, en la crisi actual,
on hi ha una crisi estructural, on vindran processos brutals de conflictivitat social, hem de canalitzar aquestes forces socials cap a un conflicte que pugui desplaçar aquestes relacions de poder. Si no, aquest espai serà utilitzat per l'ultradreta, ja ho està fent. Llavors hem d'estar capaços de construir aquest horitzó comú dins en un moment, però és en aquests moments de crisi on les estructures de poder, els fils de domini del poder són més evidents. A mi el que m'ha semblat brutal és que no hi hagi hagut mobilitzacions davant dels rescats multimilionaris. Hem normalitzat el que en el 2008 va ser el rescat bancari, que havien de tornar, se suposa, tornar-nos els diners, amb aquest govern d'esquerres a nivell central, s'han donat rescats amb aval del 80%, aval públic, o sigui, amb 80% via el sector bancari, o sigui, entitats privades, que ha estat un rescat privat dels bancs també, o sigui, aportació d'un munt de transferències de diners públics generant deute, igual els fons europeus, podríem parlar, però ja em callo, O sigui, este moment clau, perquè a més és el moment de la història on estem visquent un canvi d'era. O sigui, jo crec que ho estem veient a la pujada de la llum, els fletes del transport estan pujant i estan encarint, o sigui, la inflació continuarà, els subministraments, hi ha problemes de cadenes globals. O sigui, estem en un moment en què hem de construir una nova economia, una nova societat. Sembla que és molt fàcil, no? Però és que no tindrem més remei. O sigui, el turisme massiu, ho dic aquí i dintre d'un parell d'anys ens trobem aquí, s'ha acabat. O sigui, els principals, aquesta economia que no és catalana, dels grans capitals que s'han instal·lat en aquest país, té com 3 pilars. El turisme massiu, l'automoció i immobiliari, o sigui, la construcció, l'especulació immobiliària. Turisme i especulació immobiliària van de la mà. Aquests sectors, especialment turisme i automoció, estan vinculats al petroli en un declivi que en els propers fins al 2025 s'espera una baixada de l'oferta del 30 al 50%. Ho estem veient, o sigui, jo he vist avui una notícia que parla la petrolera més gran d'Aràbia Saudí, que està dient que no té capacitat de produir més, o sigui que baixarà la producció. Llavors, estem en una situació que no és que hi ha un canvi de paradigma que ve, és que ja està, la situació és que estem en una societat de les necessitats, però encara estem amb el relat del capitalisme, de la societat de l'hiperconsum, la superproducció, dels béns superflus, innecessaris. Per tant, hem de veure com construïm un nou relat en confrontació amb aquest relat mentider que intenta amagar. Ja dic, no només és que ara mateix no és que negui el clima, la crisi, per exemple, sinó que són les seves polítiques les que són negacionistes. Ells estan, ara mateix en la cimera de turisme, estan parlant de sostenibilitat, de l'emergència climàtica i de drets laborals. Els causants dels problemes es tornen a situar com a resposta davant d'aquests reptes. Jo només un parell de comentaris al respecte. Primer, sobre el que has dit, que bastant d'acord amb gairebé tot, però afegiria, efectivament és molt probable que aquests monstres estiguin morts. El problema és que fins que ho sàpiguen poden fer molt de mal, no? I en aquest sentit, continua sent igualment necessària, si no més, la tasca de sortir a denunciar aquestes falsedats, etc., perquè el mal que poden fer d'aquí al 2025 és immens i ho estem sabent, no? En cada publicació de les dades, etc. O sigui, els camins de no retorn són cada cop més bèsties i llavors és molt important continuar... Jo només diré, no, el monstre està més fort que mai i s'està fent més fort que mai. No, o sigui, acabarà abans el planeta que el capitalisme. Això jo crec que entengueu
que encara que les bases materials, l'energia o la... Sí, és que és així. O sigui, ho dic perquè és el que estem veient. Estan traient les rendes. Sí, no era per... Tranqui. No, i en realitat diria, a una altra de les preguntes que havia preparat, en realitat ja hi has respost, no? Que era com quina continuïtat veiem, que és gairebé més una afirmació que una pregunta, no? Entre el projecte d'ampliació de l'aeroport i la cimera que està tenint lloc encara a aquestes hores, avui i demà matí, allà a la vora, a la Llotja de Mar. És a dir, és el mateix projecte econòmic, és el mateix projecte de model econòmic i de model planetari, i en realitat tu ja ho has dit, no? Quan has parlat dels rescats, etc. Un cop més, aquesta cimera s'està pagant en bona mesura amb diners públics, etc. És a dir, tornem una mica... És que no han inventat res, en realitat, com a molt hauran afinat, però és el de sempre, no? És desviament de fons públics al sector privat, disfressant-ho cada vegada com més convé. Jo crec que una cosa que en la reunió del Seroport, que estaven varis d'aquí, o sigui, una idea que es va apuntar és fer un congrés que fos potent. No van dir de què, si de creixement. Jo crec que hem de posar sobre el debat públic que estem en una crisi sistèmica i que... O sigui, per exemple, veia una notícia aquests dies d'Àustria està fent, la ministra de Defensa, terrible, o sigui, està fent un assaig en la població per si es queden 2 setmanes apagó, tal. O sigui, altres països, o sigui, el que serà cada cop més difícil als governs és, primer, continuar subvencionant públicament tot aquest monstre, amb la crisi que vindrà, perquè Europa dirà heu de retornar els diners. O sigui, cada cop serà més difícil i cada cop serà més difícil amagar la situació de subministraments, de pujada de la llum. Llavors jo crec que un debat on posem sobre la taula o sigui, quina nova economia de les necessitats, no? O sigui, de posar el debat que no volen fer ells, no? O sigui, jo crec que la pandèmia ens ha ensenyat una cosa, i per primer cop s'ha deixat el paradigma del mercat per qüestions sanitàries i han fet estat d'emergència i han dit, escolta, creuers, no podeu venir perquè estem en una emergència sanitària. Estem en una emergència climàtica, social, estructural, en col·lapse planetari. Llavors, que no ens vinguin a dir que l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat, el govern espanyol, que no és de les seves competències. O sigui, igual que van ser capaços de fer i crear noves mesures d'excepció, és que necessitem una nova societat. Per tant, en el marc capitalista i les seves normes, està clar que no ens en sortirem. Per tant, jo crec que hem de fer aquest gran debat de com construir aquest nou marc institucional, econòmic i social per a una societat que doni garantia a les necessitats bàsiques de la població, que respecti el planeta, no sé, mirar com... Jo no estic dient ara, però que crec que hem de crear, posar en el debat públic el que està passant. No sé quin nom l'hem de donar, però el que està passant, perquè és que començaran a veure les coses i per construir aquest relat, potser aquest congrés pot ser un moment oportú per posar en el debat aquesta situació. Jo recordo que una mica com la meva aportació, també una mica flipada, però crec que tenim dret en aquest moment com a mínim a flipar-nos una mica i a somiar, i ho dic, però no ho dic només perquè crec que tenim aquest dret, sinó perquè és somiant coses impossibles que aconseguim fer-ne algunes de possibles. I era rotllo... O sigui, aquesta aliança de moment conjuntural que s'ha fet i que ha estat l'hòstia al voltant de l'ampliació o contra l'ampliació de l'aeroport, és possible mantenir-la més enllà? I aquí el Joan Manel també hi apuntava una mica, com un rotllo. Podem agafar aquesta aliança i cada cop que surt un merder, un pla impossible més dirigit per l'aliança público-privada de torn, etc. Podem anar allà cada cop a marcar el terreny i dir això no, això és tal?
I això lliga amb el que tu deies, perquè amb tots els perills, amb tots els potencials i tots els riscos que comporta, però podria servir en un moment donat com per intentar, d'alguna manera, marcar el naixement d'un moviment amb un nom i un cognom que per mi, efectivament, aquí tinc una ambivalència gran, perquè per mi la idea que recull al fons de tot plegat és de creixement, però un moviment que en diguem de creixement, jo pertanyo a un moviment que es diu Assemblea de Barris pel Decreixement Turístic, aviam, no dic que no facis feina, però no ets de consens. Llavors aquí hi ha com una contradicció, però per mi és el que millor... Llavors, independentment del nom, que possiblement també és una cosa que s'hauria de discutir entre tota la gent implicada, un congrés com per plantejar aquestes estratègies conjuntes, més enllà que es puguin discutir temes concrets, però pensar en estratègia política des dels moviments socials, que és una mica el que avui intentem fer en micro, però fer-ho més en macro, jo crec que seria molt potent, i per qui, vull dir, crec que la idea és bastant clara, però un parell de pinzellades d'idees en les quals això es podria aplicar, doncs la gent dels Pirineus s'està organitzant des de fa mesos, si no més d'un any. Havien anunciat mobilitzacions per a final de l'octubre, al final sembla que s'endarrereixen una mica, però tornem al mateix, és el mateix model desenvolupista, especulador, amb tot de greenwashing i tal, però és sempre el mateix. Aquesta seria una opció, però fins i tot al Delta queden projectes completament basats en el cement, vull dir, arreu del territori a Catalunya queden molts projectes com aquests i malauradament en sortiran més. Algun dia hauríem de pensar també, i segurament des d'ecologistes ho feu, però tot el rotllo del model d'energies renovables que s'està fent també hi hauríem d'entrar. Llavors, com fer això? I aquí hi ha una cosa que és clara. Si fem massa esforç a l'inici o en un moment concret, desmobilitzem. El capitalisme està en vena, o sigui, està en la vena de la gent perquè encara tenim aquest relat. Llavors, però jo crec que el tema és que qualsevol acció que fem a nivell perquè desgasta molt, la vinculem amb una estratègia de confrontar el poder, d'intentar moure, no sé, és com el tema del moviment Me Too, no? Moviments feministes ha hagut i mobilitzacions feministes moltíssimes i de repente una va agafar un tema, el del feminicidi, i jo recordo algun lema com ens volem vives i desendeutades, amb un lema polític molt clar, i jo crec que això possiblement no ha generat, però sí que ha canviat a nivell institucional les coses de fer. O sigui, jo crec que hem de mirar això, indignació amb estratègia. O sigui, si fem un congrés, quin és l'objectiu? O sigui, omplir de postis i de grans manifestos que després no se llegirà ningú? O l'objectiu és col·locar el tema del decreixement en una societat desigual i amb una escassetat de recursos materials i energètics. I col·locar ja tres grans temes, les renovables o, jo què sé, infraestructura, no sé, el tema de l'habitatge, o sigui, col·locar estratègicament, pensant molt en que siguin accions altaveu per portar i obligar a la societat i al govern a donar resposta a aquests temes. Jo crec que ara mateix, per exemple, els fons europeus, que tampoc és que siguin tants, o sigui, però s'han donat molts diners a rescats a grans empreses i ara els fons europeus són a l'habitatge, a construcció, rehabilitació, però seran constructores, bateries, vehicles elèctrics i les renovables, que serà un conflicte territorial brutal. Ara sí que s'ha limitat una mica en el nou decret, però venen molts fons, s'han d'executar en 2 anys i això generarà conflictes oberts en els territoris i mentrestant hi haurà acomiadaments massius, problemes de gent que no... O sigui, una emergència social brutal. Llavors, hem de mirar com, si fem un congrés, situem
estratègicament, no tota la solució, sinó els temes que en aquest moment, per trencar i posar-nos en el marc on volem situar el debat. Si ells volen que estem en el marc capitalista, nosaltres volem el marc fora del emancipatori. O sigui, hem de construir aquest relat emancipatori, però amb temes estratègics. O sigui, jo crec que, per exemple, el dret a l'habitatge és que és un tema que i s'està, bueno, no sé la llei que ha sortit ara, però és que com és possible que ara mateix no sigui el gran tema que hi hagi una pressió a nivell de l'Estat, no? Bueno, no sé, m'estic enrotllant, però crec que hem de ser, sí, per no desgastar-nos i perquè siguin confluències, sí que han de definir-se molt bé per quins objectius fem les accions que fem i quina és l'estratègia per acumular forces i desplaçar les forces del poder. O sigui, tenir molt clar, perquè si és un autoconsum, un congrés autoconsum, jo crec que estarem, ja estem tots superideologitzats, o sigui, ja tenim una anàlisi del capitalisme molt clar, segurament tots els que estem aquí, sinó el que manca és com aglutinar forces i a vegades, moltes vegades és simplement algun lema o, per exemple, visibilitzar els actors diversos en un moviment transversal. O sigui, que estiguin les Kellys, que estiguin les veïnes, que estiguin les guies turístiques, i que estiguin dient de creixement turístic i drets laborals. Això trenca perquè penseu que, clar, els mitjans i el poder el tenen ells. Nosaltres ens podem colar aprofitant finestres d'oportunitat, i és així. O sigui, jo crec que també hem provat, per exemple, mitjans alternatius de comunicació, però avui els mitjans de masses són els que estan adoctrinant a la població. Llavors hem de mirar com, si continuem aquestes vies, perquè són les que ens formen i les que ens generen el discurs, però com entrar, per exemple, amb l'ampliació de l'aeroport, van saber d'un dia a l'altre que s'ha de fer un acte i van dir, convoquem a premsa a l'aeroport, convoquem a premsa a les portes de SADE. Doncs clar, tots els mitjans que havien anat allà les teníem allà i va ser brutal. O sigui, doncs igual, clar, avui era al matí, entre setmana, jo ni sabia, però mirar com tàcticament podem colar-nos per trencar el seu discurs, no sé. Tenim experiències des dels anys 60, vivíem amb un 30% del consum energètic i material o sigui, que podem llançar un missatge, jo crec, en positiu. Jo crec que en el tema de l'aeroport sí que van posar sí a la vida, sí al clima i a la salut, no? El que passa és que sí que és important, jo crec, no caure en... O sigui, sí que necessites confrontar que hi ha un conflicte, o sigui, no amagar el conflicte, perquè també jo crec que una mica, que jo també ho he cregut molt de temps, que és possible construir una alternativa en paral·lel, no? Jo crec que si no hi ha... O sigui, que està bé construir alternatives, però que han de contrastar i tenir un projecte polític de canvi estructural, no? O sigui, perquè si no... Però sí que jo crec que a nivell comunicatiu necessitem gent per saber llançar missatges, no? Per generar un horitzó d'esperança, no? Jo anava a afegir que efectivament la qüestió del no s'ha fet servir des del poder principalment, històricament, i ara en la lluita contra l'aeroport, com una manera de desqualificar i d'estigmatitzar el moviment. Jo entenc i soc molt conscient que és molt més eficaç una lluita del sí que una lluita del no, tot i que jo reivindico també les lluites del no. Sobretot, i això hi ha hagut un parell d'articles molt interessants que entraven una mica a l'interior d'aquest mecanisme, sobretot perquè en realitat les lluites que fem del no són lluites del sí, perquè ens estem oposant a coses que per si mateixes neguen. És a dir, l'ampliació de l'aeroport nega el futur, essencialment. I llavors, potser és més una qüestió de com formulem
quines lluites fem, perquè el que és evident, o sigui, com això, no? Dius, vale, doncs això és una contracimera, no? Que això també ens ha generat a la interna les nostres contradiccions. És una contracimera, no, però això no engresca perquè és contra i tal, i dius, bueno, és que primer ens haurem de defensar i segon, la nostra proposta és bastant més propositiva que la seva, és a dir, la seva és, l'única cosa que afirma és el benefici privat i això automàticament nega drets, opcions de vida, etc. Llavors, l'apunt és superpertinent, però també crec que no hem de caure en fustigar-nos, per dir-ho així, pel fet de posar noes als nostres cartells. O sigui, no ens deixen moltes altres opcions, però sí, sempre és una pensada necessària, jo crec. Sí, jo crec que, per exemple, hi ha hagut durant els últims anys, és que fins i tot en algunes reunions no es podia dir ni en els manifestos capitalisme. Era com, ostres, no, Havia com una autocensura. Ostres, és que necessitem identificar les coses i el capitalisme, que fa 20 anys està molt clar que era algo que no tenia futur, però des d'informes. Llavors, i hem vist també moviments de no és no i no als... No sé, que jo crec que s'ha de combinar i que el poder sempre intenta criminalitzar, deslegitimar i ridiculitzar-nos. O sigui, jo ho dic perquè jo tinc 2 filles adolescents i són les primeres que em venen, és que esteu bastant... Perquè és que el poder ja utilitza aquests... Hem d'intentar veure com enfrontem aquests discursos, no? Perquè per veure com això, tenir molt clar que hi ha un conflicte i a la vegada plantejar un horitzó d'esperança, d'un horitzó possible i en el que podrem viure, no? O sigui... Jo també, ara pensant, m'estava mirant el títol de la trobada i en realitat m'adono que, com a mínim, tal com ho pensàvem a l'inici, li falta una paraula. En realitat aquí, quan diu davant del negacionisme climàtic, la intenció era davant del negacionisme climàtic institucional, des de les institucions, perquè de negacionisme ens en podem trobar molt, que pot no ser tan rellevant, no? Però aquest és fonamental i és el que resulta sempre esferidor. Tens un senyor que és molt important i que té molt de poder i que un dia declara l'emergència climàtica en l'àmbit i les competències que té i l'endemà està signant l'ampliació d'un aeroport o altres polítiques. Llavors, era una mica com aquesta idea de què hem de fer. Hem d'estar tutelant una per una totes les polítiques públiques, perquè al final tots aquests excessos del capital privat, etc., funcionen amb catalitzador de mecanismes públics. I llavors era una mica com es hackeja això, com se li dona la volta a això. I jo diria, i aquí qüestiono coses, que fins i tot en l'èxit d'haver aturat l'ampliació de l'aeroport del Prat, això no ho hem aconseguit. Perquè no han sortit del seu marc de la Ricarda sí i la Ricarda no. És a dir, és un èxit perquè s'ha aconseguit una cosa material, que és que l'aeroport no sigui ampliat ara mateix, com a mínim, però en canvi el marc no hem aconseguit moure. Sí per a molta gent, però ells han continuat dient s'ampliarà l'aeroport el dia que es trobi una solució, que no passi per la Ricarda, que no passi per... Però és evident que tota ampliació de l'aeroport comporta un perjudici en termes ecològics i de vida i d'ecosistema. I de turistificació... Sí, però això no ho hem aconseguit. Ara estic com intentant remoure una mica coses aquí perquè en el fons el que venc a dir és que l'èxit no és tan èxit. Ho és, però no és... Jo crec que en l'opinió pública sí, els poders, és que no, per raons, per convicció, per valors, no canviaran. O sigui, no canviaran a no ser, aquests, per exemple, sí que la CUP està en la nostra línia i els comuns
van parlar de la Ricarda i ja van començar a parlar del clima. O sigui, sí que els partits més així de l'esquerra i Esquerra Republicana estava com dividida. Però, clar, els que són defensors dels grans capitals i d'AENA i dels interessos estan en una fulla endavant i ells continuaran emmarcant el fals debat perquè els tenen l'altaveu i els hi convé. O sigui que... Algo sí crec que... Sí, que hem remogut és evident, que s'han remogut coses evidents. De fet, jo crec que les qüestions ha estat que de les bases dels partits s'ha generat aquest debat. O sigui, per això jo crec que sí que les estratègies han de tocar a institucions, partits, no només el debat públic, sinó també intentar pressionar a tots els nivells.